Què ha estat això? Andrea! Qui ets? Ja ho hauries de saber. On és tothom? Estan amb mi, tranquil. Estàs atacant el regne? Potser. No t'ho perdonaré, capullo! Ah! En el capítol passat, l'Alexander va parlar amb Ira, qui li va dissenyar la seva escola de màgia. Es va trobar una casa i va començar la construcció de la seva nova ciutat, inspirada en la Ciutadela, la seva ciutat de procedència. Benvinguts a Rolecraft. Aviam, Sui m'ha cridat per ajudar-lo, o no sé si era per ajudar-lo o per mirar com li quedava. Està fent com una espècie de discoteca. Oh! Què està passant? Oh! Llams! Sui! ¡Sui! ¡Hombre, Alexander! ¿Qué está pasando? No sé, dijeron que hoy no iba a llover. Hombre, ¿cómo estás? ¡Oh! ¿Qué tal, Liceo? ¿Cómo te va la vida? És en Liceo? Sí, ¿cómo estás? Mai l'havia vist en aquesta dimensió. Que no me pongas pollos, que no me gustan los pollos. Liceo! Quant temps sense veure't? Te lo pasaste bien en la beca, ¿eh? Sí. La guerra dels pirates? Sí, el tío se lo pasó bomba. Que la va organitzar ell? A mitges. Liceo, li puc fer una pregunta? Què passa? Aviam, només necessito que em digui una resposta de sí o no, d'acord? Vale. Hi ha alguna manera de que un ésser mortal aconsegueixi reviure un mort? Eso ya hasta eso la respuesta. No, un mort sense consciència. No. Recuperar la consciència d'algú mort no és possible? Depèn de si la consciència existeix o no. Com se sap si existeix o no? No sé. Va, Liceo. Liceo, escolta'm. I la immortalitat és possible? Com la vas aconseguir tu? Com? Ser immortal, si és possible. Sí. Pues que hi ha gent que és immortal i hi ha gent que no és immortal. I jo puc ser immortal? ¿Pero para qué quieres tú ser inmortal? ¡Qué aburrimiento! Depèn De què? de si jo vull que et moris o no.
Per tant, tot ho decideixes tu? Sí, algo així. O sigui, tu decideixes qui es mor i qui no mor? Jo decideixo qui neix, qui viu, qui mor, qui deixa d'existir i qui existeix. Malparit! Ah! Ah! Vale. Tranquilo. Para. Tranquilo, no le... Para. Malparit! Para. No li faig res! Tranquilo. Ah! No le vas a hacer daño. No puedes hacerle daño. Es incorpóreo. Da igual cuántos espazos le pegues. Va a dar igual. Hi ha d'haver alguna manera. A verla seguro que la hay. Y si quieres un día nos ponemos a buscar en la biblioteca y quizás la encontramos. Pero este tipo ahora mismo es demasiado para ti y para mí. Tu la vas matar, veritat? És tot culpa teva. Aquí. És tot culpa teva! Trobaré la manera de matar-te. A ver, tú supongo que decidiste que alguien se muriera, alguien a quien él apreciaba muchísimo y pues está cabreado. Ah, no sé, la penya es mor normalment. No estás ayudando. Ella no havia de morir. Va ser tu, veritat? No sé, depèn. Trobaré la manera de matar-te. No traerá a los muertos a la vida. Potser és veritat. Ah, no? Tú eres mag, ¿no? Tú eres mortísimo. Aparta! Què acabes de dir? Acabas de... ¿no? Ah, ¿no? Vale, sí que vale la pena matarlo. Pots fer-ho? Espera. Pots fer-ho? Sí, puc fer-ho. Pues, por favor, ¿podrías hacerlo? Te estoy Fes-ho. pidiendo, por favor. Vale. Faré el que sigui. Com si he d'entregar la meva Hi ha pròpia una vida. petita... Mira, hi ha una petita cosa que m'agrada fer cada any, Però l'única que aquesta dimensió no podia perquè no la trobava, vale? M'havia perdut. I llavors, pues la faré aquest any. Ah. Mira, hi ha un... Ole. Es un cadero. Això què coi és? Tranquilo, Alexander. Et mataré. Tot i que ¿Qué sigui te- l'últim que faci. Tranquilo, Alexander, relájate. Es malo para la próstata. Por lo que he entendido, con mi limitado cerebro de mortal, es que tú vas a hacer una cosa este año que puede o no puede traer la conciencia de alguien muerto aquí. No, sí que pot. Vale, o sea, básicamente vas a hacer algo que va a traer la conciencia de los muertos aquí. Sí. Con lo cual alguien con alto poder mágico podría atrapar esa conciencia y revivirla. No ho feu. Si me n'adono que ho fas et mataré. Tiene un buen punto. Per quina raó ho faràs? Perquè em diverteix. Sí. Et mataré! Ah! ¡Pate! ¡Relájate! Ah! No Aparta, vas a matar Sui. los espadazos. ¿Dónde están los espadazos? Em fas pessigolles. No m'agraden les pessigolles. Ah! Lucy, on ets? Lucy! No le pegues otra vez. Què ha passat? Le has pegado, se ha cabreado y te ha dado un golpe. Quita que vengo. Liceo! Perdoni'm. La ira m'ha superat. ¿Por qué tenéis tanto respeto? Yo le trato como si nada. ¿Qué va? Algun cop has Pobre perdut... pollo. Algun cop has perdut a un dels teus? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 veces. No ho sembla. Da igual lo mucho que me enfade. No traerá a los muertos a la vida. Tot això ho he de fer. Ho vaig jurar, ho saps? No. Pues si eres mago, aprovecha que van a traer conciencias y haz algo con ellas. No sé Mira, qué veniu. vas a hacer. Veniu. Mira, farem una cosa. No será uno de tus juegos de sacrificio.
por ahí dicho? Aquest ¿Qué te he poder... dicho? Aquest poder és impressionant. Sui, per algun casual no sabràs d'on surten els esperits? Sé 4 cosas. Sé que ese árbol está metido. Ah, l'arbre màgic. No me quiero perder la fiesta. Oh, està aquí baix. A l'esplanada aquesta, davant del mar. Està construint una espècie d'altar. Yo guardo el caldero. Altar? Aparta't! Surt d'aquí! No serà això... A veure... No serà això el pou, veritat? Deixeu-me preparar jo la cosa aquesta. Vale. Abans de... intentar fer qualsevol cosa, hem d'aconseguir la manera de... d'entendre què és en Liceo. Com derrotar-lo. Hi ha d'haver alguna manera. Segons les lleis màgiques, no hi ha cap ésser 100% immortal. Hi ha alguna manera, sempre. Què passa? Tengo una idea para un juego que podría divertirte. Què? Sería hacer un torneo, todos los que estamos aquí, tú, hemisferio. Pero hay una pequeña condición. Para que sea divertido. ¿Mm? Pues hemisferio y tú Falta de tenéis aquí. que tener alguna manera de que al menos os podamos hacer algo más que cosquillas. Y para que el torneo sea divertido, pues tendréis que decirnos de esa manera. Emocionante. Ha sigut bastant descarat. Solo que hacer un torneo divertido. Liceo, Ah, qui ets? Com has sigut creat? ah. Per què he de contestar això, jo? T'ho demano. No le pegues. Pues ni idea, la veritat. Ni idea. Això que estàs fent no serà el pou dimensional entre la dimensió dels morts, veritat? Exacte. Ni quan estarà obert El dia 31. el dia dels morts. Mira. Què fas? Sui! Mi ojo. Ah, què has fet? Puc marxar ja? Marxa! No et volem veure més. Vale. Marxa. Adeu. Sui, estàs bé? Aquest tio no és que no tingui vida, és que per no tenir consciència. Oh, Com pot no tenir consciència? Les oh, lleis com màgiques, físiques... Escolta'm, aquest tio no és d'aquest món. Les lleis físiques d'aquest món no li afecten, per lo vist. Té un petit encanteri que em permet... Però són les veure lleis consciència. físiques de totes les dimensions conegudes. Escolta, tu has dit conegudes. M'estàs dient que venen d'una dimensió espiritual? Mismamente. Merda! He d'aconseguir saber T'ho com explico defensar-me ràpidament. d'aquell capullo. T'ho explico ràpidament, Alexandre. Digue'm. Tinc un petit encanteri que em permet veure la consciència de les persones, si entenen o no. Ah, O sigui, aquest el puc veure- conec. Puc veure la consciència i veure com és. I si no tenen vida, doncs puc veure on són les consciències. Però és que l'he enfocat totalment en aquest home, en aquest tio, bueno, en este cosa, i no té ni vida ni consciència. I per això m'ha fet tan mal l'ull, perquè he rebut com una descàrrega d'energia ràpidament. Si volgués amagar Carga alguna d'energia. Deu tenir alguna espècie de barrera màgica. probablement, si poguessin superar aquest poder... El deu protegir d'aquesta dimensió. Ah, he d'anar a fer... a investigar. M'acompanyes? Sí, però, Alexander, Digue'm. relaxa't. D'acord. Em relaxo. Calma. Estàs parlant des de l'aire i el dia saps que mai farà res bo. Vaig conèixer un cop una persona, un bon amic, Erefeo. Fou un cavaller que serví amb la meva guàrdia, custodiant els murs de la meva ciutat natal, la Ciutadela. Pero tú cuántos años tienes? 67 cap a 68. Pero si hace más de 60 años ya no hay caballeros en ningún sitio.
Ah, a la Ciutadella encara en queden. Vais atrasadísimo. Si existen los golems y la policía. No, tu pensa. No eren cavallers corrents. Érem cavallers màgics. Ah, amigo. Sincerament no entenc per què us fa tanta por entre por, ràbia i respecte a Liceo. Liceo és un esperit. Té poders màgics que no coneixem. Sí, pero si todo el mundo se acabillan de hemisferio y estos dos. Hemisferio encara és una mica més tolerant. Però ja has vist, d'un cop, Liceo... M'ha deixat inconscient. D'un cop! Un sol cop! Bueno, pues yo siempre hablo a este tipo con el respeto, bueno, el respeto que tengo a todo el mundo y pues... Mira, Perfecto. Erefeo era un cavaller que es va embarcar antigament a una gran missió. Una missió per aconseguir la immortalitat. Va aconseguir trobar-la. Ningú sap com, ni per què. Va trobar la immortalitat. Va aconseguir ser immortal. Certament. ¿Pero si está muerto? La immortalitat que posseïa ell sembla que no li afectava als esperits. Un esperit maligne, com d'ombres. Un dia estaven fent guàrdia a les muralles i va aparèixer de sobte. Eso me recuerda una cosa. El què? Hace unos cuantos años, muchos, bueno, no muchos, unos cuantos. Quants? Calcula que jo tinc 25 anys, farà uns 21... Farà uns 21 años aproximadamente. Pues estábamos tranquilamente, yo con mi maravillosa familia, comiendo tranquilamente, y de golpe, de una especie de bicho, rarísimo, muy negro, o sea, al punto de que no podías, o sea, distinguías una silueta. Y recuerdo que se dirigió hacia mi hermano, se dirigió hacia mí. Pues a mi hermano le dijo, no sé qué cosa, no sé qué lenguaje, porque no entendí nada. Solo sé que luego mi hermano se desmayó. Un poder mamadísimo. És aquest poder màgic que detecto en tu? Podría ser, si quieres te lo puedo enseñar. Vine. Anem a una sala aïllada màgicament, perquè la teva màgia no causi cap problema. Per fi t'he trobat. Per fi t'he trobat. Ei,